Ja sabem el que tenim. No necessitem que ens ho expliquin amb anuncis a les nostres cales d'aigües transparents, plenes de models joves i guapos i el paisatge mediterràniament espectacular. Ja sabem com és de preciosa la nostra costa i quanta gent ve a somiar aquí els seus estius. Però sabem més coses. Coses que els que marxen al setembre no es poden ni imaginar. Coses que aquests anuncis no t'ensenyaran. Els carrers deserts a l'hivern. Les barques esperant a la platja. Les onades ferotges. El gust de la sal a l'aire. L'amor-odi que sentim per la tramuntana, que ens talla la cara, però que ens deixa el cel blau brillant. La llum daurada del capvespre que banya les vinyes més antigues que et puguis imaginar. I el treball, i l'esforç, i el tornar-ho a intentar una vegada, 10 vegades, 100 vegades, mirant el mar amb orgull, com els pins assotats pel vent, amb les arrels ben clavades a la roca. Veniu, veniu al mateix hotel, baixeu a la mateixa cala que tothom, i seguiu, seguiu bevent la mateixa cervesa.